Hola, des del ple de l'Ajuntament d'Olot. Avui ha passat una cosa que no havia passat mai, que s'ha hagut de suspendre el ple de l'Ajuntament, degut a, com sabeu, a que l'equip de govern de Junts per Catalunya volia pujar un 14% l'IBI, que l'impost que paguem la gent per les cases, siguin amb els propietaris o siguin amb el lloguer. D'Esquerra Republicana ja fa dies que diem que era una pujada totalment injustificada, que no tenia sentit i que la gent no entendria, i la gent no ho entén. A més, nosaltres denunciem que fa 4 mesos vam fer unes eleccions, i en aquestes eleccions, a part de prometre coses, no van dir que pujarien els impostos. I em sembla que això la gent tampoc ho entén, no? Està bé fer propostes, però també està bé explicar-les com les pagaran. Bé, a l'espera que ens diguin a veure... Es farà el ple, si hi ha una modificació...